A 15 quilòmetres de Vic hi ha Espinelves, des d'on comencem la ruta que us proposem avui per Osona. Descobrirem el poble natal del poeta Jacint Verdaguer, Folgueroles, i també coneixerem una terra d'aigua, Viladrau. Ara, concretament, estem al Mas Joan, on podem visitar el conjunt d'arbres monumentals més importants de Catalunya. Mira, aquí és un arboretum de arbres monumentals. N'hi ha de tots els continents, pràcticament, aquí, Va ser una col·lecció que l'any 1911 es va plantar. Per exemple, aquest arbre que tenim aquí darrere, què és? Aquest és una sequoia gegant, que té uns prop de 40 metres i ha sigut catalogat com a arbre, diguem, monumental. Sí. I quins altres exemplars trobem aquí interessants? Aquí trobaran molt l'avet de... que hi ha el Pirineu i el Montseny, que també n'hi ha diversos exemplars molt macos aquí, un declarat monumental també, i també hi ha un cedro atlàntica, també declarat monumental. Aquí a Folgueroles va néixer Jacint Verdaguer el 1845, el gran autor de la Renaixença catalana i el creador del català literari modern. Ens trobem a la Casa Museu Verdaguer. Aquí, al primer pis de la casa, està ambientada com si fos una casa de mitjan del segle XIX, que és l'època que va viure el poeta. A la part baixa, a la part de baix de la casa, hi ha un apartat on s'explica la vida i l'obra del poeta. La Casa Museu Verdaguer serveix de punt de partida per a altres indrets d'interès. Podem visitar doncs, la plaça Verdaguer, on és el lloc on més emblemàtic per la figura del poeta. Hi ha el monument a Jacint Verdaguer, hi ha un relleu de Manol Huguer que ens explica una mica doncs, la relació de Verdaguer amb la poesia i amb el món del camp al mateix temps, el Verdaguer poeta i fangador. Ens trobem també a la mateixa plaça, la casa on va viure els seus horitzons a partir dels 2 anys, perquè ell es trasllada d'aquesta casa a la casa de la plaça. Aquí l'ermita de la Damunt és on Jacint Verdaguer va tenir la primera inspiració poètica, no? Sí, ell en el seu poema L'Arpa ens explica que estan assegut, on estem assegudes nosaltres ara, es mirava el Pirineu i veient el Pirineu va veure com el sol se'n passava per l'osca del Pedraforca i mirant el Pedraforca va sentir que era com el Vesuvi atapeït de lava. Al costat de l'ermita de la Damunt hi trobem el jardí Brins d'Espígol. És un jardí on podem veure les flors que Verdaguer canta en un seu poemari conegut per Brins d'Espígol. Aquí hi trobem 29 plantes. Comencem per la primera planta, és l'alba, un arbre que Verdaguer canta en la seva poesia. Després hi trobem la vella de nit, i anem trobant l'heura, que per exemple és una planta que a Verdaguer li interessa molt. Hi trobem el sarment, el trèvol de flor blanca, i s'acaba amb la xicòria. En aquest jardí hi podem venir sovint a pensar, a meditar, a pensar en poesia, i tenim un gran llorer, que és el símbol dels poetes, i al fons del jardí s'hi troba una bústia on sempre hi trobareu un llibre que es diu Brins d'Espígol i en el que podreu llegir els poemes que parlen d'aquestes flors. Som a Viladrau, a 20 quilòmetres de Vic, una població pionera en l'estiueig i on s'hi poden fer llargues passejades. Des d'aquí al Montseny, a Vol d'Ocell, podem veure una de les millors imatges de Viladrau amb les guilleries al fons. Es poden descobrir moltíssims indrets interessants, no, per aquí? Sens dubte, estem molt a prop del Montseny i de les guilleries, com has dit, i podem fer rutes per conèixer els aspectes naturals de la muntanya i els aspectes socials, com el bandolerisme, els poetes... Hi ha força varietat des d'aquí. El binomi aigua i Viladrau estan íntimament lligats. Hi ha històries de llegendes, de fades, de paitides i fonts que brollen arreu. Més d'un centenar de fonts podem trobar-les escampades pel terme de Viladrau i el Montseny. Un altre producte que ha donat a conèixer Viladrau és la castanya. Des de fa uns anys s'elaboren els castanyots. Què són exactament? Els castanyots és com una espècie de galeta feta amb farina de castanya, una mica de suc llustre, una grassa vegetal i no hi ha res més. No té cap complicació de cap mena. Serà l'últim cap de setmana del mes d'octubre quan arribarà la 6a edició de la Fira de la Castanya de Viladrau.